aquest és Ronald De Boer. Ha tallat Guardiola, llançant-se bé a terra. Romario, Romario que s'escapa, Romario que s'escapa, molt bé, Romario, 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 Romario! Gol, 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 gol! Gol de Romario! Qui deia que aquest brasiler era lent? Qui deia que aquest brasiler era lent? Quina correguda, quina gambada de Romario, que bé s'ha escapat de la defensa de l'Ajax. Vegin com se'n va per velocitat Romario i com entra Frank De Boer i el porter Van der Sar acaba marcant al minut 15 el tercer gol del Barcelona. Qui deia que aquest home era lent? Quina velocitat, quina gambada de 40 metres.